cobla Ciutat de Granollers, però ara farem la presentació de tota la cobla, d'acord? Tenim en Joan Gómez, que toca el flabiol. Aplaudiment per Joan Gómez. Marcel Artiaga, que toca tible. Enric Espí, que toca tible. Juanjo Rubio, que toca la tenora. La Maria Antònia Pujol, que toca la tenora. En Camilo Suárez, trompeta. Marcos Núñez, trompeta. La Clara Reverter, el trombo. Sergi Arias Parera, el fiscorn. Carles Puertas, el fiscorn. Sant Josep Barri, el contrabaix. És una cobla preciosa, perquè està formada per homes, dones, que no sempre a totes les cobles hi ha dones integrades. Vinga, continuarem. Ara farem la sisena sardana, que es diu... No és fàcil, aquest nom. Si m'equivoco ja sabeu. Jo a vegades també faig errades. Es diu Piltriquitron, de Ferran Carballido. I el seu tiratge... Espera't que parlarem del tiratge. És de 35,69. Som-hi!